Infanteria cartaginesa, vale? Segon Arnau, quart Pau, tercer Felman. Copiat. Vale? Si us ha fet crash, obriu-lo amb safe mode. Començo a gravar. Formarem? Doncs no ho sé, ara ho mirarem. Molt bé. Jo no em puc pillar una unitat que em caracteritzi. Pou. El pilum a l'escut troba molt. Què collons, tio? M'han fotut una estocada pel cul. Vale, formem a la dreta. Vinga, som-hi a la dreta. No era el Wolf, no? No, no. Perquè hi ha un punt d'interès de blanc. Vinga, som-hi aquí. Farem doble columna, nanos. Formem ràpid, formem ràpid. Doble columna, vinga, som-hi. 8 tots cartaginesos, eh? Excel·lent. Vinga, i ara tranquil, vale, que som molts, eh? Vinga, ara això mateix. Peretini... És oficial que els cartagines van amb un altre factor. Hi ha un regiment amb només banderes, tio. Som-hi, endavant. Sortim. Hòstia puta. Tenen que arreglar aquesta bandera, eh? Sí, està una mica pou, però bueno, és el que hi ha. Típica bandera de la segona república. Quina sort que són 4 barres i no 6 o 7. Vale, nois, us demano, si us plau, el màxim de silenci possible. Sí, perquè el Pau està a TeamSpeak. Vale, veig enemics ja. Hòstia, que guapa la fortalesa, no? Mare que m'ha parit. Es veuen enemics allà, eh? Es veu cavalleria. Voleu entomar-la, pilum en mà, moda melee. Vale, ara més esquerra i dreta, esquerra i dreta. Aguantem, aguantem aquí, aguantem aquí, aguantem aquí. Nois, ja n'heu anat a una altra línia. S'han cagat. Som els de les creuetes, nanos. Sé que costa, però tots anem iguals, però intenteu. Vale, sortim cap endavant i anem tornant a la columna. De doble. Tenim un problema, se'ns han acoplat gent amb banderes. No passa res. Circuleu. Anem per la dreta. Però vas per alto, quedem-nos aquí. Vinga, alto. Vale, aneu formant tranquil·lament cap a la meva esquerra. Anem fent doble línia. Vinga, perfecte. Aguantem aquí. Estarem de segones. Aguanteu. Estan tirant pílums, diuen. Aguanteu. No tirarem encara. Vale, avancem, nanos, avancem. Donem suport, espasa. De moment no tirarem pílums, eh? Vale, avanceu amb mi. Som-hi, entrem a la batalla. Entrem cap a l'esquerra, Esquerra. Pel mig, on hi ha més contundència d'unitats romanes. Vale, estàs amb mi, eh? Bandera, sé que és complicat. Wolf, estàs massa endavant. Pau, que també. Vale, anem expulsant a l'invasor romà. Vinga, seguim cap a esquerra. Som-hi, som-hi. Esquerra. Intensitat. Palem els 4 que queden per aquí. Molt bé, nanos. Molt bé, excel·lent. Empenyem-los. Segon mort. Vale, avancem. Vale, retornem tots amb la bandera, nanos. Amb la bandera a les 4 barres, la bandera groga. Retirem, recuperem. Tirem enrere, per on estàvem. Anem a agafar l'esquena d'aquest roman. Som-hi. Carreguem cap aquí. Carreguem cap a on veieu la bandera vermella amb el cavall. Som-hi, endavant. Ràpid, us vull tots agressius. Vinga, agressius, cap endavant. Avancem, carreguem cap a ells. Teniu permís per... Bé, vigileu bé, cavalleria. Tercer, Felman. Epa. Hem d'estar més atent. Vale, tirem enrere, venen molts. En retirem una miqueta. En retirem. Per on estàvem carregant abans. Retirada. Agafem pílums, escopim pílums. Pilleu esquenes de romans. Vinga, nanos, que traieu molt de damage. Apropeu-vos i dispareu. Els que estan a la bandera. Vigileu amb els cavalls. Aguanteu. Vinga, ofensiva cap a B. Carreguem, som-hi, anem a pelar-los. Anem a expulsar-los de la bandera. Som-hi, va, ràpid. Tots els almogàvers us vull a B. Som-hi, cartaginesos, almogàvers. Mor els romans. Vinga, això mateix. Vinga, nanos, captureu bé. Tots al voltant de bé. Al voltant de la bandera. Al voltant de la bandera, us vull. Al voltant de la bandera. Vale, perfecte, queden pocs. Vale, full càrrega. Aneu cap als que queden, si ens veieu. Vinga, peleu-los a tots. No deixeu... No deixem cap romà supervivent. Hi ha un arquers allà... No sé... Carreu cap a ells, a saco. Vinga, aquí on té que... Bona, Velator! Som-hi, peleu els arquers que estan a les roques. Velator, Cristi, cap allà. F1-C3. F1-F3, sí. No hi ha més. Han dit F1-F3. F1-F3, totalment. Està. Això de F1-F3, què vol dir? F1-F3. El comando del single player per enviar totes les tropes a carregar a l'ordre.
És comunicació críptica entre conspiranoics, que t'està enganyant el John. Una petita pip. També. Diuen que formem... Diuen que formem el més ràpid possible a la carretera. No ho diuen, crec que per nosaltres, però que hi havia línies molt endarrerides abans. Sí, perfecte. Home, nosaltres vam entrar fins a la cuina, eh? Molt bé, nanos, excel·lent, no? Hem vençut a Sipió l'Africà. Sí, sí. M'he carregat una melena. A mi m'han fotut un ristre, un aliat, tio. Perdoneu, petit a tip per tothom. Si foteu tres hòsties a una persona i a les tres vegades us surt friendly fire al xat, deixeu de pagar aquella persona. Vinga, som-hi, formem cap endavant. Aquí és la nostra bandera. Sí, Cachumba, atura't. Vinga, formem amb el Cachumba amb la bandera. Vinga, doble columna. Sembla que estem tots. Vinga, endavant, som-hi. Cartaginès o les mòdades? Ginga, no t'ho he dit, pilla't la classe de cavaller espartan o leònides o alguna cosa d'aquestes. M'han posat al xat que no... Sí, perquè me pierdo bastante. O sea, que no es podia canviar o algo així. És igual, l'oficial... Oh! Que no, sí, jo fan, que us perdo jo. Ha agafat el Celta, si vols, la infanteria Celta. Sí, algo així. Cavalleria davant. Merci. I la cavalleria que... Silenci. Sí, nanos, silenci pel Pau. Gràcies. Molt bé. Oh, sí, xetíssim dins del fort. Vale, esquerra dreta, formeu. Aneu obrint-vos. Bé, muntem perímetre aquí. Pilum en mà. Aguanteu, encara no. Vinga, doble columna, doble columna. Doble columna. Doble columna, vinga, infanteria, tapem. Hi ha molta gent, eh? Així, així, a tope. Enrere, diuen enrere, Almo. Vale, tirem enrere, nanos. Ens ordena Aníbal Barca. Que els aliats flanquegin, diuen. Vale, però si flanqueja haurem de carregar, no? Pau. Al costat aquest Jaume és bo, per tirar els pinums. Pinum en mà, avancem. I quan no tingueu cap aliat davant, dispareu. És que no sé com girar-lo. I carreguem, som-hi, a muerte. A muerte, ens fotem. Càrrega, frontal. Vigileu a la dreta. Estem molt escampats. Vinga, mantenim-los aquí. I que quan els aliats hagin guanyat, ens vinguin a ajudar. Mantenim-los aquí, nanos. A les tendes, vinga, infanteria, fem línia. Per la dreta ens estan puxejant molt. Estem tirant enrere, tirem enrere. Ens reagrupem amb els nostres aliats a la bandera, a la A. Segon mort. Vinga, nanos, això és un embolic, cadascú. Ho sento, Pau. Cada home a si mateix. Vigileu els cavalls que estan donant voltes. Si podeu, avanceu cap a la A. Per la ferma. Vinga, nano. Vinga, nanos, manteniu aquí. Són menys. Apreteu ara. Apreteu-los. Els que estigueu vius, som-hi, que podeu amb ells. Vinga, que som el cos principal de l'exèrcit cartaginès. La tens guanyada, Jaume. Ho mantenim aquí. Vinga, ara sí, full carregar. Els que queden, peleu-los. Hòstia, ens ha vingut. Ens ha vingut tothom, eh? Jo em disculpo públicament per la quantitat de hits que he fet en aquesta ronda. Jo, per desgràcia, he assassinat el Pau. Em compte, sisplau. Algú m'havia de parar. Li he fet un headshot amb el Pilumon, tio, li he dret 204 de vida. Estem totalment xatats, no? Sí. També amb la breda. Estem bojos, tu. Mireu l'escore del Velator. Totalment sonats. World Series moment helicòpter. És que jo vull helicòpter aquí, és una locura. T'he metit un TK increïble i tot. Sí, pam. Jimcat, una cosa, quan facis lo de escupir biluns, digues igual que l'element del sort del màsquet, lo de formar una esquerra i tal, perquè és que els 10 que estaven davant han tirat el pilum i els 20 que estaven darrere, com que estaven els altres al mig, ens hem quedat mirant amb cara de tontos. O sigui, ja, és complicat, és complicat l'escupir pilum. Si miràvem els pilums tots els de darrere, ens carregàvem a la meitat dels amos. Sí. Vale, ho tinc en compte.
Un botó és per llançar el pilon, perquè jo no tinc ni idea. La X. La X canvies de moda. Si tens dos modors de combat... Amb la llança. La llança i el de javelina. On queden els dos aquests minvats? Portem molt bones puntuacions, eh? Herbi 300, Feldman 481, Gironda 320... Talos menys 47, increïble. 448... Boníssima, Talos. És un cavaller que està fent voltes pel seu spam. Senglar 388, molt bona senglar. Bona. Wolf 665, top. I el Pau, que et menys mal que l'han matat, perquè si no... Està bé, bueno. L'estocada no fa tant, eh? O sigui, fa molt de mal, però vull dir... Ara en safe mode. Jo he fotut una de 90, eh? Els atacs laterals també feien molt de mal. Sí, els atacs laterals també feien 40, eh? 40, 50, 70. Canvia de segon, no entro en aquesta. Vale, segon Feldman, tercer Herbi. Sí? Hi ha una altra unitat. Vale, quin em pillo, tio? Cavalleria, cartaginesa, potser... Celtic Cup, potser et desmuntes i ja està. Celtic Cup, vinga, va, sí. Però pagaràs més lent, potser, no? Hòstia. No, ho vam provar. És igual, pillo el cartell infant i a tomar pel cul, tio. Aquí els arquers van més ràpids. He pillat bandera. Bueno, és lo que hi ha. Tira-la. Té tot doble bandera. No es pot, eh? No es pot. No? Sí. Sí, tens que donar aquí el de l'escut. El de l'escut. On formem? No puc. Perdona, endavant, com abans. Vale, doncs catxum va per allà. Seguiu a la bandera, que és oficial. Però t'ho juro, no puc treure la bandera, tio. Mantén la G. No puc, Pau. No puc llançar-la. Dóna-li a G sense parar. I deixa-ho tot i després recolleixis només el que tinguis. Sí, jo l'he llançat. No, la meva no. Pretini i ja. Falta Pretini i ja. Mantén la G i selecciona. Jo no ensenyo, que no es pot. No, és un ítem. Vale, línia formada. Vale, a veure ara... Espera un moment. És una destrall. Sí, perfecte. Ara. Vinga, som-hi, nanos, endavant! Perdoneu aquest moment. Diuen mateixa estratègia. Cavalls davant, al bosc. Vale, carreu cap a la dreta, venen cavalls, paleu-lo aquest, que... Vinga, paleu-lo. Venen cap a la dreta cavalls, que no us passi ningú, eh? Vinga, som-hi, endavant, continuem. No podem escopir. Recuperem. Carreguem aquests romans que queden per aquí. Vale, ja no n'hi ha, avancem. Avancem, tranquils. Els cavalls estan darrere, torneu a línia, nois? Vale, tornem en columna, recuperem la posició, així mateix. Estic vigilant els cavalls, eh? Estan per la dreta, per la nostra esquena, però encara no venen. Ve un, encara no. Vale, digueu quan siguin imminents. Vale, preparats per alto. Imminent. Carreguem cap enrere. Boníssima. Vinga, venen per la dreta. Vale, perfecte. Som-hi, endavant. Anem cap a dins. He agafat un anyeu a la cavalleria. Anem cap a dins, vale, quan entreu a dins... I no, seguim moment, lluitant. Alto. Vale, ara recuperem aquí amb mi. Vale, aneu formant línia esquerra i dreta i avancem. Som-hi. Anem a ajudar cap a la dreta, paleu-vos aquests romans. Els de la dreta. I atents per retirar-vos, eh? Els romans de la dreta, atents per retirar-vos. Estigueu atents per retirar-vos. Paleu-lo ràpid. Vinga, paleu-lo ràpid. Vale, retirada total. Foteu el camp d'allà. Torneu on esteu. Venen cavalleria per darrere. Retirada total, he dit. Retirada total. Vale, cap al mig. Estem a... Fem front a... Poca discreció, si teniu... He matat el Toto. Poca discreció contra els cavalls, prioritzant cavalls. Vale, vinga. Som-hi. Mantenim-me, tranquils. Vale, tornem cap a la dreta, pelar els que estan a la dreta, on estàvem abans. Som-hi, cap a la dreta. Som-hi, els tallem aquí els comands. Vinga, perfecte, aquí mateix us vull. Vinga, nanos, pugem a la muralla i rebentem els romans que queden per aquí. Amb mi, nanos, amb la bandera estem, amb la nostra bandera, som-hi. Apretem a la muralla. Cristi, Poliski, estigueu, veniu, cap aquí. Cap a pelar els romans que estan a la muralla. Bona, Poliski, tira cap allà. Cap a dins. Som-hi, cap a la muralla. Us queda algun pilum? Sí. Si us queda, seria ideal disparar pel costat. Vale, intentaré. Som-hi, apretem els de la muralla. És la nostra feina, pelar aquests.
Vale, retirada, no tornem a pujar, no tornem a pujar, és un drap. Jim, l'altra escala no està defensada, sí, sí. L'altra escala... Retirem de muralla, retirem de muralla. Vale, deixeu que disparin, deixeu que disparin. Anem a, anem a... Anem a... Va la bandera, nois. Som-hi, anem a la bandera. Línia esquerra-dreta meva, aguantem aquí. Avancem, anem a pelar els que queden. Som-hi, endavant. Som-hi, cartaginesos! Anem a pelar els que queden. Cap a ell, ràpid, sense apretar escut. Cap a dalt de la muralla. Anirem per aquí. Cap a l'esquerra, cap als arquers. Cap a l'esquerra, esquerra, esquerra, esquerra. Som-hi. Vinga, neteja muralles. Neteja muralles. Cap a ells a muerte, cap a ells a muerte. A muerte, a muerte, a muerte, a muerte. Ara sí, apreteu escut, eh? Anem cap a ells, som-hi, endavant. Estan tirant-se cap a fora. Bueno, és igual, per morada. Guanyem per punts, sí. Tireu-vos, tireu-vos sota els arquers, a muerte! A muerte! Cap a ells, cap a ells, cap a ells! Expulseu a l'invasor romà. Expulseu a l'invasor romà, efectivament. Arnau. Dímelo. És disponible? Sí. Perfecte, la propera porta està. Perfecte. A més entens aquests arquers, no? Ui, he fotut un pilum a un host de 220 de headshot. Quan solteu de la muralla no apreteu l'espai, deixeu-vos caure, perquè si solteu l'espai perdreu el doble de vida. 9 a 0, tio, tot el que tocava moria. Infanteria, necessito un segon de silenci, segon Jaume, tercer Poliski, vermell quart. Formarem a l'esquerra. Pau, vas bé el TeamSpeak? Peta, perquè estic dues rondes de marmada i l'altra patada, tio. Estic bé, estic bé, estic bé. Vale. No parlen molt. Diuen algun moment alguna cosa i ja està. Hi ha gent a 500 punts del Saló de la Fama, i lo dejo. Vinga, l'esquerra infanteria. Esquerra, esquerra. Estic apartant bastant. Estic amb tu. Vale, perfecte. Vinga, amb la bandera, referència amb bandera. Vinga, jo, Arnau, no he tingut massa en compte, però sí, el que he dit el vermell d'escopir pilums, tot i que és complicat, eh? Sí, a veure, ho intentaré ara. És complicat, és complicat. Vinga, línia. Vinga, línia. Línia preparada, Poliski. Tres línies, són tres línies. Ara no, ara no. Falta Velator. Vinga, hem de formar. Increïble, sortim, línia. Som-hi. Està xula, l'armadura. Mola molt tot. Està molt guai el combat. El combat és guapíssim, tio. És la polla, eh? Sobre, tipus, hi ha un munt de gent avui, eh? És espartant sobre una mica. I el servidor ho nota, eh? Sí. Sí. Per què? Per què? Bueno. Gate act. Galleria esquerra. Copiat, copiant. Còpia-me-la tot el rato. I avisa si és imminent. Vinga, situació de combat, nanos. Entrem en situació de combat. Vinga, reverse esquerra-dreta, mantenim, esquerra-dreta, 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 tornem a la línia, ja, reverse. Vinga, tornem. Desplegament esquerra-dreta, mantenim, que ens tirin la merda. Cavalleria imminent. Girau i amb mi, Seguim girant, amb mi, estic anant cap a esquerra. Preparem l'alto a la meva dreta, mantenim posició. Mantenim la posició. Vinga, preparem pilums. Pilums fora. Tireu, llanceu. Vinga, llanceu. Mantenim, enrere. Cap aquí, enrere. Mantenim. Cavalleria imminent. No us quedeu. Ens pillen alguns. Manteniu. Manteniu el combat. D'aquí no passen. Manteniu. Vinga, cap al mur, apropeu-vos. D'aquí no passen, seguim lluitant, nanos. Vinga, Wolf Norteño aquí, ben aguantat, Paucat. Seguim lluitant, nanos. Primer mort. Segon, vinga, som-hi, anem replegant-nos amb els aliats, anem tirant enrere, els que podeu, anem tirant enrere. Aguantem-los aquí, vinga, nanos. Fem retirada tàctica. Lluitem perquè no ens queda i ara no podem fer res més. Som-hi. Lluitem aquí, a veure si ens ajuden alguns del darrere. Som-hi, som la rereguarda, eh? Estic segon mort. Tercer mort. Quart. De la bandera. No sé qui queda. Algun... el Mugabar Cartaginès viu?
Jo estic jo. Algun, algun. Jo també. Espera, vamos, que està. Ulo. Hi ha algú viu? Que no el veig. Peretini. Peretini. Mierda. Som-hi, Peretini. Jo estic mig a FK, eh? Se'm veieu que paro quiet. Va. Ocupa. Disculpa, pel qual està. Si no s'ha veient, no s'ha veient. El servidor no ajuda molt, ara, tampoc. Ja, ja. No és l'únic, però va una mica... Vale, després del restart serem romans, sembla ser. Vale, nanos, important, important formar ràpid. Que no siguem l'última columna en sortir, important. No esperem, si queda alguna FK sortim directament, Poliski. Copiat. Ens hem pillat allà, a la rata. Sí, no, no, és que ha estat marmada meva per anar per allà, però també és que hem estat l'última línia tot el rato atent a la caveria. Ja, no passa res. Bueno, encara has guanyat i tot, però... Ha estat xeto, aguantar 50 tios, la veritat. Sí, hi han hagut, no sé, 7 o 8 almohaves que ho han fet molt bé estratègicament perquè s'han fotut allà a tapar l'entrada i han guanyat segon i minut a la resta de línia. Que trobo que hem de jugar més en parets. Els que ens hem quedat atrapats a fora i que no podíem saltar de cap manera. Sí. Hem ajudat moltíssim. És que hem intentat fer una gueta de puix per deixar-vos angle per entrar, perquè hi havia una porteta que us bloquejava el pas. Sí. I després s'han fet uns tios per darrere, en plan, per la dreta. I a sort ha vingut l'Antonio, el puto Antonio, i m'ha fotut un hòstia amb el darrere, amb la dreta. Jo ja porto dues rondes que... Quin Antonio? L'Antonio va ser... No, suposo, no sé, un tal Antonio. No, però si està aquí, diu, Pau. Perdó, perdó. No, si és no, no passa res. Pensava que l'Antonio a la seva. Igual, si porta el aquí, rep el mateix tracte que mor. Si és el Mugabe, és el Mugabe. No. Si és no, no passa res. Si és un tio, una tenia. Barbar. Una cosa, potser que l'Antonio no tingui el micro perquè no té permisos? Per desmutejar-se? Té permisos. Ah, vale. O sigui que s'ha mutejat per insultar-te sense que et sentis. Vale. Correcte. Normal. I merescut, jo. Au, no és el primer cop que et passa. L'altre dia vas dir, qui és el random aquest? I dic, soc jo. Jo no dic que ets un random. No, però no era jo. Es podria dir que gràcies a la nostra marmada? Sí. Bueno, espera, primer espera't, eh. Mira, està igualat, no? Si els aguanten per el temps, guanyem. O els poden matar tots, també està bé, no em queixaré. Vale, escolteu una cosa. Faran restart de mapa, que ens patarà, calculo, a 6 del nostre, i pillarem Roma. Entreu els punts, això? Sí. Joder. Sí, feu partides. Ai, joder. El Gostovo està a 210 punts del Saló de la Fama. I és que només he fet kills ara. Comandant no he fet cap kill. Fots un pilomar cap. Pilleu-vos tots, pilleu-vos tots. Hem de fer un restart. Sí. Per tant, pa el fetitxe. Vinga. Com, el què? Infanteria espartana, cap a baix. Quina que és, digueu, perquè ja tinc el joc en espanyol. Fleda, que és un cavallo. Oh! Menos mal. Loving sides. Ha sofert un crash. És literalment el que acabo de dir. No faré big data, d'això, de moment. No cal. Tu, tio. El veí de bastons, quasi. Jo soc romà, vale? Soc romà, m'han pagat una bossa de plata. El parque que porta menys 200 punts. No, això que no entri, sisplau. Això que més deu per mi que per tu, tio. Bueno. Una cosa.
si feu menys 1.500 punts, aneu a un altre Saló de la Fama. Sí. Saló de la Infàmia. Saló de la Infàmia, correcte. Aneu 300 punts negatius més i Saló de la Infàmia. Sí, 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 sí. No dones idees, no dones idees. Home, no tindrà records. Si un moviment fot menys 1.500, jo crec que... Vale, escolteu-me una cosa. Agafem Roma i Atenes, que és la de l'esquerra, vale? I ens agafem tots la primera unitat, infanteria romana. D'acord? Aquí teniu una unitat d'infanteria romana. Hi ha centurió, aquí sí. Centurió, et pilles Arnau, el vale? Quina és? Quina és? Segona, tercera? La segona. La segona, Arnau. Centurió segona. Vale, tots primera. I la bandera, l'utilitzava, també. I el mateix. Vale, nanos, mateixes posicions, igual. Sortim ràpid, si us plau, no em vull quedar a la rereguarda perquè és un drama. Vinga, formem a la dreta. Ràpid, infanteria. Dreta, dreta, dreta. Som-hi, som-hi. Vinga, línia, línia. Estan guapes, les skins. Està guapa, sí, tot i que són imperials, però, en fi. Sí, però... No vinga, línia, llesta, Poliski. Llestos, llestos. Portem. Som endavant. Som-hi, legió romana. Roma invicta. A eterna. Allà, guarro. Vinga, ara, eliminar els cartaginesos de la península itàlica, visca Publio Scipio l'africà. Jaume, puc comandar només amb comentaris de l'Imperium 3, les grandes batalles de Roma? Oh, sí, sí, sí. Cònsul de Roma. Conozco cada palmo de estas tierras. Aquest és Iber. No, però fa nada. Fortuna audaces lluviat. Vaig més lent que altres. No polític. És quirític. Brinquet. Ja són les pells que pesen més que... Me pongo l'ojo, pongo la fletxa. Dame una... Vinga, línia, atent, situació de combat, situació de combat. Vinga. A mi la legión. Diu en Arnau que formem a la part trasera, o sigui, al darrere de tota la... Formem. Victoria Almogàvar. Victoria Almogavidíssima. Mare de Déu, tio. O sigui... Com ha fet 246 de màgia, tio? Anava de cavall. No? Cavall. Segur. O ha tirat 50 pílums amb una balista. Pílum rotllo tomahawk a buscar i destruir del Call of Duty, no? O arquer fluixa de fletxa. Fa estona que s'estaven fotent d'hòsties els cavalls. La típica de... Portaven el cavall de la Tila, bàsicament. Si no, era impossible. Està molt guapo el mod, tio. Si em mola la sensació de lluitar amb romans i tot el rotllo, eh? Veurem... És brutal. A veure si li dona. Però digues les coses com són. Moraria més si fossin la Roma republicana. I amb la penya que hi ha, va bastant bé, eh? A mi em va bastant bé, també, eh? La veritat és que a mi també em va. Ha fet un crash al principi o dos i ja està. Jo pels FPS pateixo més amb el de l'Abre que ara. La veritat. Sí. L'Abre... Home, normal. Vale, primera unitat, eh? Reiterem, Roman Infantry. Aquests escuts, sí. Arnau Centurió, segona sí, unitat. Però és com l'aguanta. La cosa és que mirant cap a dalt, no podem defensar-nos per fer un testudo. Sí, yeah. No fa testudo, tio. No fa testudo. El Roman Infantry... El Roman Infantry, aquí cal de ser. Sí. Sí. No, la C. Era la C, la C. De puto. Era la P de testudo. Sí. Burs, és que no li pots discutir a l'Arnau, eh? La P de pestudo. Després entrem i comprovem. A ben Romeo Dwarf? De xeto, eh? Algú que ha d'anar, no? A la Tenai, digue-li a l'Apolo de Grieg. És 1-0, et fot un 12-0. No puc esperar jugar amb els supers. Amb els supers que ho porto, tio. Els dos que ho portaven eren finesos. Com no, turcs fent roleplay que són europeus, no? Mai en aquest racisme, Pau? Per cert, portem l'escut de la legió Gemina. Avui el Pau està de les dos. No ho sé, la número... No ho sé. Per què els saltes porten escut cascos mongols? Vinga, tots primera unitat, no m'armem. Davant, tio, iguana. Vinga, és l'aire. Gato. Vinga, formem ràpid, mateixes posicions, segon Jaume, tercer Poliski, quart vermell. Formarem a la dreta, Jaume, i ràpid. Polis, que la que vegis línia més o menys preparada, comuniques i sortim. Copiat. Tercer, copiat. Vinga, la dreta, dreta, infanteria. Ara sí, ara sí. Tinc una estratègia al cap com l'altre dia. Vinga, va. Adelante, legionarios. Home, dreta, dreta. Solo fer-se una foto, no ara, però no, un moment.
No, ara, perquè si no pillen. Correcte. Galínia, amb la parada de Polisky, surtem. Som-hi. Podries fer l'Orebé, Arnau. Podríem fer contubernis, també. Xero. Som 30. Home, som 3. 3 de cúries, no? Sí. Vale, m'enganxo al riu. Esquerra, esquerra, esquerra. Watch out for each other. I hear. I un balanç excel·lent, eh? Intento, Jaume... Ui, perfecte. Intento, Jaume, agafar la que és aquesta. Endavant. I ens mantenim aquí. Mm-hmm. Vale, que formem a la bandera, diu. Vale, copiat. Ignora que és del davant, que són els Blood Diamond, ignora'ls. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, mantenim la posició, tranquil·lament. Hi ha doble columna, nanos. Ah, com fem a la valer. Vista dreta, sortim. Som-hi. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra, mantenim la posició. Vinga, pivotem amb mi, pivotem. A la meva esquerra, a la meva esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, mantenim la posició. Allunya't una mica, Cachumba, sisplau, que només veig la bandera. Que guapo això, eh? Mira, vaig fer alguna fotet. Cavalleria dreta. Vinga, em surt de, per defensar possible atac de cavalleria. Atal, Casagüeri, John, vermell. Jo li foto. Imminent, manteniu cobrint a dalt. Cobriu a dalt, només anticavalleria, només surt anticavalleria. Mantenim la posició, mantenim. Vinga, manteniu. Tranquil·lament. Perquè és a la dreta. Cavalleria a dreta. Vinga, pivotem amb mi, esquerra. Mantenim a l'esquerra. Agafem pílum, escopim pílums. Ah, bona aquesta, vermell, para'l. Ben vist. Mantenim la línia i carreguem. Que no ens passin d'aquí. Mantenim la línia. L'estirem bé i ens enganxem cap a la casa. Una mica enrere. Vinga, i mantenim aquí la línia. Una mica més enrere. Pantaria una mica més enrere i mantenim la línia. Aguantem aquí, 181 contra 169. L'estem guanyant. Manteniu la línia. Mantenim, que no ens passi el cavall. Manteniu la línia. Ho estem fent bé. A la meva senyal apretem. Mantenim la línia. Puix cap a dreta. Mantenim. Cap a l'escala. Que no ens passin. Cuidado, Antonio. Ata l'ajuda l'Antonio. Vinga, mantenim el push. No ens desenganxem molt de la casa. Mantenim el push. No ens obrim molt de la casa. Mateu-lo, acabeu de matar-lo. En aquest 3 contra 1 que li esteu fent. Vinga. Referència en bandera ja. Movem cap als arquers. Cap als Andrés. Entrem penetrant. Entrem per atran contra els arquers, 104 contra 60, mantenim contra els arquers. Vinga, que no ens disparin, mantenim, bona Herbie, endavant, cap a esquerra, Feldman a esquerra. Seguim Feldman, vinga, Antonio, no. Seguim, no parem, referència en bandera, ajudeu la bandera, que xumba amb mi. Seguim, no parem infanteria. Feldman allà, Antonio segueix a Smith, jo vaig a parlar de l'esquerra, mantenim amb mi la línia. Estraderic, escut en mà. Bona, Feldman. Seguim. Vinga, es queden aquí, a l'altre que quedava, vinga. Matem-lo, vinga, Atal. No. Per què corre igual que jo, tio? Me cago en Déu. Joder, és que és molt cool. Por qué ser espera del carro, ahí. Tinc un clavat. Sí, ell el porta clavat a la mà. El vull agafar amb la F, però no puc. Nois, tio, heu parat.
Els està fent a tots aquest arquer. M'acabo de ser puta vida. Cop de cavall. Em pensava que està mutejat, merda. Vinga, esquerra-dreta, esquerra-dreta. Hòstia, hòstia, hòstia. Arnau, puc dir una cosa? Digues. L'estic al Saló de la Fama. Xetíssim. Saps on no, el és... següent i fas molt TK. Arquer, per favor, prou, lluita, bona, sisplau. Bona, bona, fet. Reagrupa't. Bueno, quedeu. Jo el banejava, eh. O sigui, directament. No m'has quedat l'arquer. Permavant. Permavant. Hosti, és que és molt innecessari això d'aguantar aquí. Sí, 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 ben fet, Poliski, ben fet, tots, tots, o sigui... Estàs xumbant una... Va, no ho dubtaré un moment al T-Bag, eh? Hem aguantat molt bé, eh, ja. Arnau, Arnau, mira la meva score. Estic molt orgullós de mi mateix. Mira el nostre equip que xumba. En una ronda s'ha fotut el que jo amb totes. Vinga, formem... Formem a la dreta, Jaume. Vale. Ho hem fet molt bé, hem aguantat molt bé allà, nanos. Menys 219, tu. Vinga. Vinga, cap a la dreta, nanos. Canviem a esquerra i sortim esquerra. En marxa. Sortim en marxa. Vull agafar el fort abans que ells. Sortim vinga, en marxa. Som-hi, lesions al Mugàvers, endavant. Seus amb bandera. Jo porto menys 36 xetor, eh? Sort que no fa Big Data, el ben tu, eh? A veure, quan es comanda... Què? Pensa'm que sí, perquè tinc captures, jo crec que... No hi ha escura, no hi ha escura, Jaume. Moment, anem. Per saber-me, saber-me. Diu Legoria que formem a l'entrada i no ruixegem cap a dins, sols. Al xat. I qui és Legoria? L'An, oi? Amb el que vam fer un amistós. És el comandant, no és el que ens està dient. Però t'ho han dit per veu, Pau? Sí, ens ha dit que entrem al fort i formem a la nostra meitat, com si diguéssim, que no avancem. Vinga, amb mi, he tirat cap a dreta, estic pujant, mantenim. I un cop a dalt? A l'esquerra, vale. Esquerra-dreta meva, estic a la dreta, un cop a dalt, a la dreta, esquerra-dreta. Vinga, setge del Rome 2 Total War. Mantenim, seguim, infanteria, endavant. Amb compte no caure, No comptava que estava tallat. Saltarem tots, veritat, bé, no? Sí. No. Vinga, saltem. Esquerra-dreta meva, estem a baix, mantenim la posició. Salteu a baix, Peretini, Norteño, esquerra dreta meva. I mantenim la posició aquí. Primera línia, Jupits. Que flanquegem, mantenim el flanc dret i que quan facin el push que nosaltres anem a pels arquers, si podem. Vale, a veure si a podem, perquè estem a trinxareixin. El centre fa push ara, Demon. Vale, tranquil·litat, vale, copiat, Pau. Mantenim la formació. Bandera amb mi. M'he fet un pilo amb el fill de puta. Allà. Mantenim. Mantenim, pilo amb mà. Tio, que fem puix tots. El tirem contra la formació d'endavant, el tirem cap a la formació d'endavant i carreguem, entrem. Si no podeu tirar, aguanteu-lo, eh? Pilo amunt, puig amunt, damunt nostre. Sí, tenim infanteria sol. Vinga, seguim, cuidao endarrere, seguim cap a les escales, dreta i seguim cap a dalt. Cuidao els arquers, us estan donant esquena, manteniu l'escut, intentem pujar dalt i seguim la càrrega cap a la dreta de la muralla. Intentem-ho. Seguim. W. Manteniu el push, 160 contra 138, manteniu el push a dalt i dreta. Manteniu el push, a dalt i dreta. Intenteu trencat ja. Vinga, W, mantenim. Intenteu colar-vos. W. Manteniu el push. Vinga, dreta. Dreta infanteria. Oficial mort. Teniu arquers just a sobre. Segon també està mort, tercer qui és? Tercer. Continueu. Era mort. Intentem arribar als arquers. Tercer mort. Quart. Som que en dos només. Pugem a dalt i intentem matar els arquers. Vinga, que estan els nostres arquers també a l'altra banda, eh? Aprofiteu-ho.
70 contra 55, seguiu el push. Ah, guarríssima aquesta d'aquí. Et fes puja a la torre, fes puja a la torre. Tornava a suïcidi, ahí, ara. A banda i banda, arques. Crec que hauràs de saltar, Ed. Aprofiteu, aprofiteu ara. Si queda algú, pot pujar ara, que està invitant. Quedaré. Si anem per la banda esquerra de la murada, no està trencada i podem... Tracks per dalt, Ed. També et diré, Ventura, que era l'única manera de fer càrrega, eh? O sigui, una vegada... No, ho he vist després, que estaven realment a banda i banda, estan a doble alçada, que dius, és que tenen un avantatge brutal. Per això, pita de silenci, que estan... Molt ben dit, crec. Vamos a ver. Per on hem vingut? Per on hem entrat al fort, estan? Últimament, l'interior van dir que no es podien agafar escut. Els arquers. Pues hem guanyat. Hem guanyat, xatíssim. Som-hi, Ed. Encomana't a Mart i executa els darrers cartaginesos. Bona! Busca la bandera, busca la bandera. És que no la podem agafar, no? És del terra. Sí. Està a dalt de la muralla del darrere, on hem mort. Jaume, faig una més i comandes tu les que quedin. O si no, Pau? Estàs, no, podries pillar o... Si vols entro jo al Teams, Piqué, et cobreixo. Home, però un canvi de comandant serà random, no? Mig del... No passa res. Per a propera, eh? No, els hi suda. No, ja te l'has passat. Ja te l'has passat. Els hi suda. Si està, està, i els cadals aquests. Vale, doncs... Porto? Vale, ho portes ja directament? Sí, sí. Vale. Sí? No, mira, vaig, a veure si... Tinc la info ja, vull dir. Tercer, no, banquillo. Han canviat la IP i tal, d'anteriors. Ah, hòstia, vale, doncs la trobo allà... Announcements. Announcements, perfecte. Doncs no, no està. Contrasenya és Aníbal, amb dos N's. Vale. Aníbal. Aníbal. Farem. Marc, doncs recordeu... Perdó, recordeu votar l'enquesta. Mira, per parlar, Lluís III... No, no, que marxo, que marxo. No, no, no. Pot sortir a ti, sí, Pau, ja. Repeteix, Pau, sisplau. Bueno. Tenen 10 segons, Pau. Joder. Vermell segon, Arnau III, i farem Feldman quart. No hi ha problema, Pau, bé, tots som la mateixa unitat. Esquerra dreta. Cap a la dreta. No, hem armat sempre, a veure, m'ho he agafat el cinturió, no? Ves tu de segon i fa tu de tercer. Vale. Sí, Pau? Vale. Sempre me fas el mateix, eh? Sí, sóc molt marmat, tio. Em quedo emparat mirant els segons. Hòstia, Pau, t'has pillat el cavaller? Gestos, Pau. Sí. Només... És, per això has trigat, no? Per... Sí. Bueno, solo vale, Lore. Sortir... Sortim? Sí, sí, solo Lore. Solo Lore. Em vaig de sergent de Centurió i tu vas de... d'Arton. Hòstia puta, segueix recta, segueix recta. Ens acabaria davant just, però bueno. Tres cavallers? Sí, correcte, sí, correcte. Sí, correcte, seguiu la línia. Seguiu l'Arnau. Jo és que he fet... Jo t'he seguit a tu quan has marmat. Vale, pues seguiu recta, Feldman. Feldman, em guia. Com a bon segon, com a bon. Buríssim, no, sempre. És que el control va fer cosa rara. I ja estic al davant, us reenganxeu amb mi. Vinga, reenganxem línia. Vale, desplegament esquerra. A la meva esquerra. A poc. Molt bona. Ens anem enganxant al mur, ens enganxarem aquí al mur. Aparem alto. Alto aquí. Esquerra. Aguantem formació. Aguantem. Tenim una dalt. Molt bona, Javi, però ara t'has quedat sense pilo. Vaya Spider-Man, no, aquest? Però boníssim, eh? El Javi li ha fotut un pilo per la cara. Boníssim. Vale, mantenim.
Vale, tirarem enrere, pivotem enrere, fem 5 passes enrere. Amb mi, a la meva esquerra, a la meva esquerra. Alto. Preparem per avançar. Aguantem. Tirem a l'esquerra, esquerra, esquerra, anem pivotant cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, mirant a la casa. Tothom està lluitant, ja, Sam. Sí. Saps què és aquí dalt? Preparem alto, alto, canvi d'oficials. Quiets, quiets, quiets. Canvi d'oficials. Vista esquerra, sortim. Ràpid, mirant a ells, si podeu. Els arquers. En columna, seguim recte, seguim recte, seguim recte. Falla random de la roda. Seguim recte. Si us veu algú li foteu, però seguim, no? En genètic. Seguim per les pedres. Seguim recte. Coll, Cristi. Va, ens obrim esquerra-dreta, ens obrim esquerra-dreta. Carregem aquella bandera d'allí, aquella bandera. Aquella formació, ens el mengem. Endavant, endavant. Vale, enrere, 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 enrere. Enrere, infanteria. Enrere, regrupem, regrupem, regrupem. Enrere, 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 enrere. Esquerra dreta meva, preparem pílums. Llancem pílums. Escopim pílums, escopim pílums. Uf. Mantenim, mantenim. Tenim. M'he dit de carregar, nois. M'hauríeu d'estar lluitant. Vista dreta. Sortim en columna. Esquerra dreta, endavant. I ens carreguem aquests que estan lluitant. Poc a poc, poc a poc, poc a poc. Vale, no anem més lluny d'on estan les cases. Regrupem, regrupem i farem una altra càrrega. Segon mort. Vale, bandera, si pots regrupar amb mi. I ens menjarem els tios que estan a les pedres. Vull anar junts, vull anar junts. No vull perdre força. Vale, avancem, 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 avancem a les pedres, a les pedres. Ràpid, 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 carreguem. Vinga, Roma Victrix. Vinga, endavant. Us els mengeu. Queden cavalleries, compte. Que bona, Pau, que bona. Boníssima, tres team hits seguits. Xeríssim. T'has posat prou en mig, eh? Ja, ja. Però tres team hits seguits. Que pix. Oh, pot parar de córrer el cavaller? Vas provocant. Sí, no. Seria bo, que per més. Va per ell! Uf. Bona, Rocos, bona. On és el que queda? A les roques, a les roques! Ai, veig. Win. Una patada. Aquest és bo. Ja pot ser la bona. El problema no és que sigui bo, és que hi ha 40.000 aliats. Sí, hi ha massa penya. Vinga, va, per Júpiter, Pau, porta'ns la victòria, ara amb més alegria. Aquesta és la darrera, diuen, eh? Sí, és que arribo als 2.000 punts, jo. Nanos, important, no sé si algú està gravant classificació, si algú està ja al Saló de la Fama, que es faci screenshot i després me la passi per privat. Però avui són 3.000 punts, no? Però jo no tinc l'altre screenshot. 1.500 igual. Jo de l'altra ronda tinc una molt, molt fea. Va, forma el mateix joc. No, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra. Posicions iguals. Esquerra, infantaria... Screenshot per segon. Sí, en aquest mot és una mica més fàcil, crec. Pau, has dit posicions que no has sentit res. Però és que les mateixes, les mateixes. Va, vaig a segona raó o vas tu de segon? Anem format. Vaig a segon perquè... Estic al recte. Això ho valore. Vale. Un altre cop. Però això no l'Ore, és l'Ore, no? Ah, vale, seguim recte, seguim recte. Tot emprenyat. El meu... Soc fill del cònsol! A mi no em pots dir que sigui una tropa de... Adivinen tu, va. Procureu-vos amb mi. Atenció, sí, tercer, perdó. Mig cavalleria al darrere. Mermada. Sí. Estan mermant, estan mermant. Sí, tenim... Arcos a la dreta. Vale, tens. Bona.
Al passar la porta, esquerra dreta meva, i mantenir informació. Alto aquí, alto esquerra dreta. Uolo. La que m'han saltat. Formem bé, amb la línia. Mitja vida. Bueno, mira, cobrim de fletxes els que venen darrere. Sí. En tenim. Preparem pílums. No els llançarem, encara? Au, línia d'infanteria ens està rodejant per sobre les muralles esquerra. Vale. Si vols provar, Pau, de fer la pàgis de primera línia pílum, va enrere sobre la línia pílum. O és massa pàgis, eh? Podríem escusellar els arqueus amb pílum. Els del darrere disparen i els del davant. Enrere, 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 enrere. Enrere, enrere, alto, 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 alto. Alto. Atents a l'esquerra, atents a l'esquerra, els arquers a l'esquerra. És que no puc fer res, és que... No! Preparem per avançar, preparem pílum. Escopim pílums. Retaguardia! Carreguem, carreguem, per davant. Hem cap endavant. Per darrere, Pau. Solo W, solo W. No, retaguardia. No. Solo ve doble. Havia perdut dos cavallers per darrere. Segon mort. Vem per darrere, saco, Pau. Necessito una curia aquí per pillar la tenda de campanya vermella. Jo aguantant sol la porta, digue sí. Toni. Ha fet una contracàrrega. Ah, cap a la tenda de campanya. He caigut. Segon, tercer. Segon mort. Tercer. Intenteu regrupar-vos a la tenda de campanya vermella a la part de fora. Hòstia, la gent que hi ha aquí. Enllunyeu-vos, de la tenda roja. Cap a la porta, cap a l'entrada. Com on hem entrat. Intenteu regrupar-vos allí i d'allí atacarem endavant. Sou a la porta, algú? Quedeu tres. No. Oh. Queda algú. No, mort. Podré comptar que... Sí, no? S'han agafat molts arquers. Hem armat moltíssim, eh? No sé què he fet amb la config, però no m'entero de res. S'ha fet massa d'any. Tu no m'has agafat. Ho han mort, no? Sí, no? Sí, l'armada és que els que han pujat cap a dalt a la muralla no hagin pogut carregar-se els arquers. I després han vingut ells per l'esquena més enllés. Cap up for round next. Sí, full cap round. Full cap. Ells ho han fet molt bé perquè ens han flanquejat molt ràpid a la dreta i després hi ha hagut una línia d'infanteria d'ells que ha tapat la nostra entrada de reforços. Ha estat molt... Yeah. Els arquers per l'esquerra m'estaven cosint tot i que estàvem amb murs d'escuts. Jo crec que igual hauríem d'haver pujat a les muralles i així per almenys haguéssim pogut fer com una espècie de mur d'allà per... Sí, és que ens han rodejat per tot arreu alhora. És molt complicat. Vale, agafeu tots, escolteu una cosa. Agafeu-vos tots cavalleria romana, que és la tercera per la cua. Cavalleria romana, tercera per la cua. Tu, que guapa, no? Cavalleria romana, que guapa. Moment. Momento Dragon Camp, momento Dragon Camp, momento Dragon Camp. Comanda Spaukat, ¿no? Vale. Venga, número 3. F1, F2. Sí. Esquerra. Sí. Ni no entiendo. Pero formación. No entiendo, pero estoy ya no en like. Estaba seguido. Pero pasa un F2. Es que tú vas al Barban, ¿no? Ni al Barban. F2, F3, ¿no? Carguem dispersió. Encara no. F1, F2 només. F1, F2. Però què F2 és de seguir el general. Uns quants estem a l'esquerra. Però l'únic. Boníssim. Boníssim, això. El general ja tira. Soldat disciplinat com el John. Estic jugant a la beta del Bannerlord, que la IA feia el que volia. Mira, John. Boníssim, va. No el vegeu. F1, F3 ara. Hòstia. Fem la darrera de la cavalleria desmuntada. Oh. Sí, la càrrega de la cavalleria lleuja. Correcte. Hòstia, guapo, te poden desmuntar del cavall. I han dit que la setmana vinent serà Esparta contra Atenes.
Eps. Epic. Sí. Lore, solo Lore. Jugava talla al Rome 2 i es tarda dues hores i mitja perquè no es maten cap. Sí, exactament. Buah, d'aquesta ronda no estic fent tots els punts que n'ha fet durant tot l'event. No, també em mates el poc. Apa, moltes gràcies a tots per venir, nanos. Esperem que us ho heu passat bé. La propera farem Guerra Civil grega. Jo he de dir una cosa important, ara la diré quan em mati. La Lliga d'Atenes. Lluitant contra la Lliga d'Atenes. No, és que no puc. Molt agraïts de l'assistència, nanos. Per uns cracs. Esperem que us ho heu passat bé i que no us hagi patat massa cops. Molt bé, Mermat, sí. Ha estat molt bé, la veritat. Ha estat molt bé, ha estat molt bé. Si es desactiva el mod, es desactiva. Però si es desactiva, que m'agrada igual més aquest. Es desactiva.